Benvinguts al podcast literari del IES Honori Garcia. Hola, som en Pare Teva i avui anem a parlar sobre els clitxers. Compararem diversos tipus de clitxers amb algunes obres que es veja molt clar que és aquest clitxer. També donarem la nostra opinió si els clitxers poden enganxar o si funcionen en les obres literàries. I acabarem parlant sobre un llibre que hem llegit a classe i el seu clitxer. Doncs, abans de començar a introduir diversos clitxers i dir en quines obres estaran, anem a dir què és un clitxer. Doncs, un clitxer és una idea, frase o situació que repeteix freqüentment i de manera repetitiva i estereotipada en llibres, en el cinema, en la música o en la vida quotidiana. Nosaltres anem a fixar-nos en la literatura. Què passa? Els clitxers fan que siga l'obra un poc predictible. En la meva opinió, els clitxers poden enganxar al principi, però quan comences a llegir constantment te n'adones que pràcticament tots els llibres són iguals i repetitius. Realment és cert, ja que jo de vegades estic llegint llibres i dic, collins, ostres, és la mateixa història una i una altra vegada. Sobretot, per exemple, en esta app del mòbil anomenada Wattpad, en la qual qualsevol persona pot llegir, pot fer qualsevol tipus de lectura que vulgui, i normalment les històries d'amor són escrites per xiquetes o per adolescents, les quals les agrada un tipus de llibre o de lectura de clitxer, i d'aquest clitxer no ixen. Però també és cert que a un cert públic, com per exemple les xiquetes que tenen 10-11 anys, que comencen a llegir llibres per la seva voluntat en lloc de llibres de l'escola, que li imposen els seus pares, i comencen a llegir elles el seu propi gust, és cert que moltes vegades estan com enganxades a clitxers romàntics, a llegir una obra romàntica de príncips, de princeses, de mags, etc., en els quals hi ha clitxers romàntics, i això és una bona forma per tal d'enganxar-les. Com has dit, a Wattpad hi ha molts llibres que són de clitxers d'amor i és cert que normalment sols parlen d'aquest tipus de clitxer i no escriuen pràcticament Ja, ningú és que més. és això, realment les persones que escriuen ahí no són escriptors com a tal, sinó són persones que, com si jo ara agafara i em posara a llegir, i moltes vegades tenen faltes d'ortografia. També és veritat que després ho publiquen i seran potser escriptors bons, però després estan llibres com, per exemple, A través de mi ventana, que aquest llibre a mi, en lo personal, no m'agrada, s'ha fet pel·lícula, la pel·lícula que ha fet Netflix ha sigut, per a mi, totalment basura. No m'ha agradat gens. La pel·lícula ha sigut completament diferent al llibre, encara que a mi el llibre tampoc m'ha agradat. Realment van canviar tota la pel·lícula, des de quan el protagonista masculí és al·lèrgic a lo que se tira a la piscina. Al cloro. Al cloro. No sé en quin moment, si de fet ells a casa tenia una piscina enorme, perquè pertany a una família rica i tenia tots els capritxos que volia, i de repente a la... Inclús en una escena i en la piscina nadant. No sé si a lo millor és perquè és molt ric i molt multimilionari que tenia una piscina cuidada sense cloro. Però després... O d'aigua salada. Claro. I després apareix en una piscina que quasi se'n mor ofegat. Bueno, ofegat no, que estava buida. Sí, una piscina buida que sols tenia 3 dits d'aigua. I quasi se mor per això, per cloro. El cloro, perquè va inhalar una miqueta de cloro. És algo que jo no entenc. Quan jo vaig començar a llegir, sí que és de veres que vaig començar a llegir una saga que és romàntica i tratava el tema del triangle, era un clitxer del triangle amorós. No serà Crepuscle. Sí, vaig començar a llegir perquè Crepuscle, com ja sabràs, és un llibre escrit per Stephenie Meyer, en el qual Bella es troba enamorada d'Edward, un vampir, però també sent certa atracció per Jacob.
un home llop que... Perdó que t'interrompisca, però és exactament un altre clitxe, a part del triangle amorós, el clitxe de vampir, home llop, lluita entre vampir i home llop, xica enamorada d'un vampir, xica enamorada d'un home llop... A veure qui dels dos es queda en la xica. És el típic llibre que llegeix perquè t'atrau quan eres petita. Com t'estava dient, la història es desencadena quan Bella se té que mudar perquè sa mare se'n té que anar de viatge amb el seu actual marit, ja que es va divorciar del seu home, del pare de Bella. Entonces, ella es muda amb el seu pare a un petit poble de Washington, crec que era, si no recordo No sé, no mal. me'n recorde. I allí ella torna a veure a Jacob, el seu amic de la infància. L'home llop. Sí. Però ella sabia que era home llop en un principi? Ella sí que ho sabia, Sí, des de sí. xicoteta. perquè com els pares eren amics i el pare de Jacob es va quedar paralític va tindre una lluita entre homes llops I vampirs. No, Ah, no? va ser entre... A veure qui es quedava, qui era l'alfa i això. I es va quedar paraplègic i el pare de Bella, al ser molt amic d'ell, ho sabia. Entonces, Bella també sabia que Jacob ho era. Entonces, quan arriba en la ciutat, ell va a veure-la perquè son pare l'obliga a que Ell no volia anar? No, en un principi ell no volia Per anar. què? Perquè és com, vaig a tornar-me a veure en la persona a la qual m'havia enamorat quan era xicotet i no la vull veure. Era, si no recorde mal, era per algo així. Després arriba el primer dia d'institut i ella es junta en un grup d'amics que va aconseguir fer. Bueno, es junta primer amb la persona que li dona la visita per l'institut. Lo típic, quan vas a un institut nou, la persona que te guia intentes aferrar-te a ella al màxim. Sí, al final acaben sent molt bones amigues i... Era la rubia de la pel·lícula o no era rubia? No, no era rubia, era... M'hauré confós. No sé si era morena o pèl roig, si no recorde mal. És que jo me vaig llegir els llibres i després, primer vaig veure les pel·lícules i com em va agradar la pel·lícula vaig dir, vaig a llegir el llibre. Però crec que no els vaig acabar de llegir ni de veure les pel·lícules perquè em va parecer un poc avorrit i que... Molt repetitiu. Molt repetitiu i que era un poc com, ja per el final, quan tenen la filla, ara ho explicaràs, un poc com, què està passant? Sí, el final és com un poc estrany. M'havia quedat per on ella se junta en els amics de la xica que li ensenya a l'institut. Després d'això estan en la cafeteria, no sé si era esmorzant o dinar, però apareix un grup en el qual són tots vampirs i està Edward Cullen. I era la família Cullen. Entonces eren tots germans. Però en la família Cullen com realment se feien vampirs? Perquè crec que era el pare que era metge i que quan algú estava en perill de morir-se és quan es convertia i després es mudaven a la ciutat aquesta. El que va passar va ser que, si no recorde mal, per la grip espanyola, tota la família va caure malalta. Entonces, Carlisle, que és el pare, els va convertir perquè salvaren i a partir d'ahí van anar mudant-se de ciutat perquè una persona no pot tindre sempre 17 anys o sempre la mateixa edat, entonces tenen que anar mudant. De fet, n'hi ha una escena de la pel·lícula i en el llibre també apareix en la que Edward, en la pel·lícula ho podem observar millor, s'ha graduat moltíssimes vegades, té tots els gorros de graduació emmarcats. És com una broma de la família. Mare, però és que no me'n recordo molt bé. Aleshores eren tots família abans de ser convertits? O no era algú que formava part de... Perquè com ells també estan creuats tenen parelles... No tots són família. Per exemple, n'hi ha una que no pertany a la família, és que ara mateix no me'n recordo del nom,
Però està amb ells i són parella. Entonces es com una més de la família i al ser com ells que no s'alimenten de persones humanes i tot, s'alimenten d'animals en lloc de persones. Però també és vampira, aquesta xica, no? És vampira i s'alimenta d'animals en lloc de persones, com estava dient. I la acullen com si fos una més de la família, ja que és una que va salvar Carlisle, però no pertanyia a la seva família. Val. I el que hem mencionat abans, lo de la filla, al final Edward i Bella es junten i tenen una filla. Resumint un poc el context. Edward i Bella es casen i en la luna de miel ella es queda embarassada i al tornar tenen que tornar abans perquè se n'adona que està embarassada i estava molt malalta. Ella de repent comença a trobar-se molt mal, es queda desmaya i li tenen que treure la filla perquè s'estava alimentant la filla d'ella. Al ser híbrid, mig vampir i mig humana, la filla creixia d'una manera molt ràpida. Podia tindre 2 anys psicològicament, però físicament igual tenia 5. I es pot veure com ocorre això. També ens podem veure que Jacob s'imprima de Renesmee, que és la filla de Bella i Edward, i Bella s'enfada amb ell i ell... Ja, és que realment això passa en l'actualitat, o passa... És veritat que és algo màgic, però que, per exemple, no sé, l'amic de ton pare de la infància, tu naixes i ara a aquesta edat comences a sentir una atracció. No sé, no ho veig molt lògic que una persona de 40 anys estiga en una, o més de 40 anys, 45 anem a dir, estiga en una persona de 17 anys, o sigui, 30 anys més. No tiene sentido. Sí, és com algo que no té sentit. En l'actualitat no. En l'actualitat no té Ni en l'actualitat, en la realitat. En la societat no té sentit. És pedofilia. Sí. Però tenim que tenir en compte que és un llibre de ficció. Claro. Entonces, ell s'imprima de la filla i li diu a Bella que no sent res per ella i que s'ha donat compte de que el seu amor sempre ha sigut la seva filla. I que ell l'únic que vol és protegir a la seva filla i que no li passi res. Doncs ara anem a continuar en diversos exemples perquè crec que ens hem deixat un poc del tema. Una història que a mi m'agrada molt és Harry Potter, en el qual podem veure diversos clitxers. És cert que no són de tema amorós, però és això, no hem de confondre tema amorós amb clitxer. Clitxers hi han de diversos temes encara que no siguin d'amor. I quins clitxers apareixen a Harry Potter? Perquè jo no n'he vist cap així que es repetisca molt en altres llibres. Doncs, per exemple, el clitxer de l'heroi elegit, en el qual Harry Potter es queda orfe perquè Voldemort mata els seus pares i el volia matar també ell, però s'entera perquè s'entera que és l'elegit que el podrà derrotar. Però, com sa mare el volia tant a Harry... Fa un encantament, sí, si no recorde mal. No és com un encantament, és com un encantament però silenciós. De protecció. Sí, com el vol tant, es fa com a soles, com que el protegeix del malefici que és que et mata. I aleshores Harry Potter viu en casa sa tia fins que té 11 anys. Quan té 11 anys li arriba la primera carta de Hogwarts. I la vida de Harry a casa dels seus tios penses que era com si fora un esclau o un criat? Com realment hauria ser tractat? Doncs no, la veritat. Ell vivia baix de les escaleres i l'únic que feia era fer el que els seus oncles volien i no res més. I com els seus tios sabien que sa mare i son pare eren mags, com eren mags, sabien sobre Hogwarts i com totes les cartes les amagaven. I una escena molt graciosa és en la qual de repent comencen a entrar moltes cartes en sa casa, tantes que entren que finalment decideixen... Deixar anar a Harry No corre això. No? No, se'n van. És que no m'he llegit els llibres, he vist les pel·lícules i... Doncs en la primera pel·lícula es veu com que se'n van a
com si fos una torre enmig de la mar, Sí, és de veres, no ho recordava. i que Hagrid, que és com un gegant, va hasta allí per donar la carta en mà a Harry el dia que fa 11 anys. Sí, també, si no recordo mal, també li porta una tarta, pot ser? Sí, una tarta que està un poc destruïda perquè es va sentar damunt d'ella per portar-la. Hagrid. Un poc bast, però bueno. I aleshores finalment la recibeix i se l'emporta. I van a comprar-li al Callejón Diagon diversos materials que necessita, també a agafar diners per tal de comprar-ho, ja que en aquest moment Harry vivia en sus tíos, tenien com una economia mitjana, tampoc eren pobres però tampoc eren molt rics, i se n'adona que quan va allí que tenia nombroses riqueses, que tenia grans riqueses. Dels seus pares, no? Sí, dels seus Que pares, no- perquè eren com populars. I, claro, ell no li ho havia heretat perquè era en el món màgic. I, clar, quan serà major ja ho heretarà tot. I després jo crec que aquests clitxers es pot veure en diversos més, no sé. Sí, jo crec que, si no recorde mal, als Jocs de la Fam, Katniss Everdeen es converteix en el símbol de rebel·lió contra el govern opressor després d'haver passat per els Jocs. Eixint vencedors, ella i el seu amic Peter. És veritat, vaig llegir el llibre i me va agradar moltíssim. S'ha dit que vaig fer trampa. Primer vaig veure la pel·lícula, però és lo normal, soc una xiqueta, doncs vaig veure primer la pel·lícula. Però, no sé, em va agradar tant que vaig dir, hosti, vaig a llegir el llibre perquè a veure si és igual o millor. Realment va ser molt millor. Normalment passa, un llibre normalment és millor que una pel·lícula. Però crec que la pel·lícula, si no recordo mal, perquè ho vaig llegir fa molt de temps, i fa molt de temps que tampoc veig la pel·lícula, similar. sí, era molt similar. I el que ocorre en la pel·lícula és que realment els Jocs de la Fam, un poc així per damunt, és que cada any és cada any, no? No sé, no ho recordo. No he llegit mai la saga i tampoc he vist les pel·lícules. Doncs el que sí que... no sé si és cada any o cada X anys, crec que és cada any, van per cada com sector i trauen a mà un voluntari. Bueno, un voluntari no. Per sorteig. Per sorteig, sí, si te toca, te toca. I va ser la germana de Katniss. I com va ser la seva germana... L'instint protector. Sí, ella... Se va oferir, no? Sí, es va oferir per ser la que seria elegida. I d'home també va ser un tal Pita, que era amic d'ell, o sigui, amiga d'ella, bueno, del poble, se coneixien, havien tingut alguna relació, per exemple, son pare era panader, i quan es cremava potser el pa, o ell aposta feia que se cremara per donar un tros de pa a Katniss, ja que ella viu en l'últim sector, que és el més pobre. I ella també s'ha de dir que hi ha com un tipus de clitxer del triangle amorós també entre Pita, Katniss i un altre xic que és amic de Katniss, que segur que n'hi havia un poc de connexió entre ells, o bueno, un poc de connexió, prou connexió entre ells abans d'anar-se als jocs. Però a més que van passar els jocs es veu que hi ha certa connexió també amb Pita. Ja que hem començat a parlar així d'exemples, podríem donar altres exemples de clitxers literaris com la típica cerca del tresor. En el Codi da Vinci de Dan Brown, el protagonista Robert Landon ha de desxifrar una sèrie de pistes per trobar un tresor ocult. Buah, aquest llibre el tinc per llegir-me'l. És cert que potser és molt de clitxer, m'han contat que és molt bo i que hauria llegir-me'l. Aleshores el tinc ahí per llegir-me'l. A veure si el llits que en tots els exàmens que n'hi ha, un poc difícil. És un poc difícil ficar-se a llegir en estos mesos, perquè n'hi ha molts exàmens. Moltíssims. Després també està el típic clitxer de El viatge de l'heroi, que es veu clarament en El Senyor dels Anells de Tolkien, en el qual Frodo emprèn un viatge per destruir l'anell únic i salvar la Terra Mitjana. Jo personalment aquest llibre no l'he llegit, a mi la fantasia en lo general no m'agrada, sí que és veritat que m'han dit que és un llibre bo, però no sé, sols veure el nom El Senyor dels Anells no me crida molt l'atenció. A mi el nom personalment no em crida l'atenció, però sí que he vist alguna pel·lícula
no les he vist totes completes, però sí que he vist la primera sencera i sí que igual sí que me'l llegiria, el llibre. Ja, no sé. També podem parlar de El malvat carismàtic, que és un altre tipus de cliché, com el que apareix a Dràcula de Bram Stoker. El comte Dràcula és un dolent carismàtic i seductor que atrau a les seves víctimes. Realment, en les pel·lícules animades el fan com més còmic que realment com és el llibre. El fan com que en les pel·lícules aquestes de pa xiquets les fan com si és molt maco. És molt inofensiu. Sí, però realment en el llibre de veritat és... És completament diferent a com Sí. I com abans he mencionat, Harry Potter té altres. Per exemple, Albus Dumbledore el fa de mentor savi que acompanya a Harry, el guia, hasta que ell mor en l'últim llibre. També podem parlar del cliché que apareix a El lleó, la bruixa i l'armari de Lewis, que és un llibre que pertany als 11 de la saga de Nàrnia. Tants tres? Sí, té 11 llibres, n'hi ha que van molt abans que aquest, però les pel·lícules estan basades en 3 llibres soles. Ah. Sí, té 11 llibres, són moltíssims. Pensava que se'ls n'hi havia com un 7. No, n'hi ha 11. Mare... Són moltíssims És que jo m'he llegit com els 3 primers, però la vaig deixar ahir, no sé per què. El que podem veure en aquest llibre és el cliché del sacrifici heroic, en el que Aslan es sacrifica per salvar a Edmund. Aslan és el lleó gran? Sí, Aslan és el lleó gran, el que governa Nàrnia, per dir-ho així, i es sacrifica per salvar a Edmund, un dels 4 germans que finalment acaben sent reis. És 4? Sí, cada un és un rei. Saps que és molt graciós? Realment diuen que hi ha una connexió entre Nàrnia i Harry Potter, dient que cada un de... Això no hi ha res confirmat ni res, però es diu que cada xiquet és el fundador d'una de cada casa. Sí, per exemple, Edmund, teoria. per exemple, és el de Gryffindor. Després l'altre xiquet, que és com més baixet, més com malo, té careta de malo. Si no recorde mal, ixe és Edmund, Sí? Sí, jo crec que sí. Crec que Edmund és el que pertany a Slytherin. Després No sé. Susan, que és la germana major, Pertany a Ravenclaw, la xiqueta Lucy, menuda. que és la germana més petita, pertany a Hufflepuff. A Hufflepuff i I després després- l'altre germà pertany a Gryffindor. Sí. Sí? Pensava que era Edmund el que pertanyia... No, jo crec que no. El principal no és Edmund o és l'altre? És que no m'hi senten els noms. No me'n recorde bé dels noms, però no és ell. El major és Peter. Ah, doncs Ara m'acaba de vindre pues això, Peter pertany a a Gryffindor. Gryffindor, perquè és el que és més aixina com Valent, heroic. heroic, el que faria el que fora per els seus 4 germans. De fet, n'hi ha un capítol en el que una bruixa captura a Edmund. No sé com dir-ho, és com que el sedueix Sí? perquè estiga amb ell, dient-li que el que faran els seus germans no té res que veure amb el que passarà. O sigui, no té res que veure com trata... Els seus germans no el traten com el que mereix. Entonces, aquesta persuasió que fa la bruixa sobre ell influeix molt. I després és quan Aslan se sacrifica Per per salvar-lo. salvar-lo. Mira. Però després Lucy i Susan el troben mort i es fiquen, l'abracen plorant i acaba revivint. Un poc de fantasia també. Sí, és un llibre prou fantàstic, la veritat. Doncs ara que hem vist diferents tipus de clichés amorosos, no amorosos, en la literatura, anem a parlar sobre el llibre que hem llegit a classe. És d'una autora que escriu en català, per ser més concrets, escriu amb dialecte balear. És el llibre Te deixa amor, la mar com a penyora, de Carme Riera.
A mesura que llegim el llibre veiem que té un estil un poc peculiar. Com si estigués escrivint una carta a alguna persona. Anem llegint i veiem que els dirigeix al seu amor de la infància, al qual li conta com li ha anat la vida i intuïm perquè tenim molt estereotipades les relacions heterosexuals que és un home. Clar, i veient com conta diferents tipus de clitxé, amor impossible, s'enamora del seu professor de la universitat i això que va contant la seva vida des de que s'abandona, crec que se'n va a Barcelona a estudiar, si no recorde mal, i finalment li diu que es casa amb el professor i que va a tindre descendència. I al final té un gir molt dramàtic i quan li diu que té descendència li diu que li va ficar el seu nom i el seu nom era Maria. Ja que en aquest moment tots ens sorprenem, ja que pensàvem que es tractava d'un xic al qual es dirigia, però realment es dirigia a una xica. Sí, en lo personal em va agradar perquè és una forma de que vegem que per molt que diguem que tenim ben vist i normalitzat... Que pot ser, però jo crec que és això, que no tenim interioritzat del tot a l'hora de llegir un llibre, que estem tan... Normalment en els llibres que jo he llegit així romàntics no hi ha cap relació homosexual i per això quan llegim un llibre amb aquest tipus de clitxé assumim que són parelles heterosexuals. Clar, i és això, jo crec que ens falta un poc com interioritzar que existeixen aquestes relacions també en els llibres i deixar de fer els típics clitxers romàntics, perquè aquest tipus és romàntic, de parelles heterosexuals i també homosexuals, i a l'hora de llegir-ho dir, hosti, que també pot ser una parella homosexual, no cal que siga una parella heterosexual. I jo crec que ja relacionant-ho amb els clitxers està relacionat en que els clitxers sí que poden enganxar-te, però el que fa que t'agrade una història o una altra... És que tinga... un gir. Un gir, una espècie de connexió amb el llibre. O sigui, que tu tingues una espècie de connexió amb el llibre que faci que aquest gir et provoque que tingues que llegir més. Però ja no crec que és sols això, sinó ja el simple fet de que t'està contant una carta, tu te penses que és una parella... Sí, que és una parella heterosexual i de repent, pum, vaig a dir-li Maria. I tots me diem, com que Maria? No anava per un xic? En quin moment? Claro, i tu, si vols tornar a rellegir el llibre, te n'adones que en cap moment diu que va ser per un xic. És que no gasta ningú adjectiu de xica ni de xic. I és un poc com... un poc xocant, però jo crec que això és el que fa que t'agradi una obra així, amb un clitxé tan profunditzat. El que no saps, quan acaba el llibre, tu no saps si realment t'has enganyat o has pensat tu malament en que igual ella havia donat... L'autor havia donat alguna pista de que era xic, o sigui, si era xic o si era xica, i tu no te n'adones. O que era xica i tu ho has malinterpretat pensant que inclús era xic, encara que hi havia pistes de que era xica. I hasta així ha arribat la secció esta de podcast sobre clitxés. Moltes gràcies.